fa els americans, la idea de fan un compte enrere quan queden 10 segons per les 12 i es fan un petó. Es fan un petó entre amics i no passa res. Igual follen després i no passa res tampoc. Però a vosaltres us fan un petó i ja està tot dia. Jo puc fer un petó i no sentir res. Ah, sí? Sí. Ah, doncs fes un petó. Tu te'n recordes del capullo que vam conèixer a l'estació d'autobús l'any passat? El petó que ja no és listo que americans. És aquest. A veure, Xavi, pens. T'has de recordar. Des de com vas deixar la teva ex amb qui t'has fiat? No, amigo. Que ja ho sé! No és que m'encanta d'escoltar-ho, eh? Vosaltres no ens agrada les coses de la nena petita? No! Sí! Bé, estèticament parlant, dius. No! Per follar! Què preferiries? No tenir mà o no tenir polla? No tenir mà. No tenir braç o no tenir polla? No tenir braç. No tenir braç. Ai, va. El dret. Vull tornar a fer un trio amb el Lluís! Ja està, ja ho he dit! Me'n torno al poble perquè sóc la puta número 1 de Barcelona! Sé que són estrany dit així, però bueno... Que estrany, tio, que sóc meravellós, tio, que sóc el fucking... Sóc el Bertino Ford de català! Cristina, és que sempre em passa igual! És que m'anava a les capullos! Com que tu no veies que la meitat del món que vagi una noia era la forma més antèrquica, autèntica d'estimar és estimada, saps?